Benvolguts patinaires, estrenem avui a DIPAF Televisió, un nou canal per comunicar amb tot el món patinaire, amb tots els nostres socis, un canal fresc, un canal nou, esperem que sigui també un canal molt proper, un canal que a partir d'ara, juntament amb la nostra web www.adipaf.org, tinguem doncs una nova forma per veure què succeeix a les regates, per veure quines són les activitats, com es desenvolupen, i esperem doncs, que us sigui d'utilitat i que serveixi també per promocionar el patí català, que és al cap i a la fi el nostre objectiu. També us vull presentar avui aquí, en el dia que neix a DIPAF Televisió, la nostra reportera oficial, que és Mireia Aguilella. Hola a tots, soc Mireia Aguilella i com ha dit en Gerard Esteve, jo soc la persona que s'encarregarà de retransmetre-us les regates i les altres activitats que promou la DIPAF. Només dir-vos que espero que aquest nou mitjà pugui satisfer la vostra curiositat patinaire i bé, dir-vos que des d'aquí, des de la DIPAF, farem els possibles perquè així sigui. Ens veiem properament. Gràcies!